L'informe anual del Consell Nacional de la Cultura i les Arts, durant l'any dedicat a Espriu, ha activat l'alarma en descriure una situació dramàtica al voltant de la cultura i en advertir que tot el que es perdi en aquest terreny no es podrà reconstruir ni tan sols quan s'acabi la crisi. Són les retallades, els impagaments, l'augment de l'IVA fins al 21% en les entrades, el que fa anar marxa enrere. Els aforaments al teatre i al cinema retrocedeixen de manera espectacular a nivells del 2007. La venda de llibres afegeix un 10% de disminució al 65% que ja havia perdut en els últims anys. Enmig d'aquest panorama hi ha qui hi posa imaginació i veu oportunitats de negoci. Un nou model d'empresa apareix al voltant de la cultura, les microempreses, editorials més petites i més resistents, llibreries especialitzades i més pròximes al lector, amb estructures mínimes que els permeti sobreviure i oferir un bon producte.